Vale, molt bona tarda a tothom. Ara mateix hem acabat fa un moment el plenari del mes de febrer. Hem votat diversos punts i s'han donat compte d'altres punts que pertocaven per aquest mes. A tots els punts hem votat a favor, el grup socialista EPR, i un dels primers era un punt que era una moció per visibilitzar aquelles dones que pateixen endometriosi. Creiem que és important fer-ho perquè és una malaltia que pateixen un 10% de les dones i que crea molta incapacitat i molt de dolor. És una malaltia, com bé hem dit, que afecta a moltes dones, que els pot crear problemes a nivell laboral, inclús problemes de discriminació, i creiem que les iniciatives que van encaminades a poder visibilitzar, poder informar i sensibilitzar sobre aquest tema, benvingudes siguen, i era important recolzar-la. Després, una altra iniciativa ha sigut el tema de portar la sardana, presentar la seva candidatura com a candidata al llistat de la UNESCO com a patrimoni cultural immaterial de la humanitat. Hem donat favor també al respecte d'això. I una altra de les coses importants que també s'han portat avui a terme a votació ha sigut l'adhesió del nostre ajuntament al manifest que ha presentat la plataforma pel nou hospital de les Terres de l'Ebre i que creiem que és molt positiva, no? Que representa el consens que creiem que ha de tindre el nostre territori de cara a festa demanda. Felicitar des d'aquí també a la plataforma, que ja fa molt temps que està treballant per poder treballar, expandir aquest consens a totes les entitats, a totes les persones del territori, perquè quanta més gent som, més força podem fer. I bé, tenint en compte que avui sí, finalment, tots hem votat a favor d'aquesta adhesió al manifest, ens alegrem molt, especialment des del grup socialista, que al respecte ja portem dues mocions presentades des de fa 2 anys i en les quals Esquerra Republicana s'havia ficat una mica de perfil, no havia donat suport fins ara clarament a aquesta aposta pel nou hospital, i ara avui ha manifestat que sí, que s'adhereix a aquest suport, i esperem que es mantingui, no?, aquest consens, i que no sigui simplement perquè estem a 2 mesos de les eleccions. Res més. Continuar fent força perquè aquest nou hospital sigui una realitat el més aviat possible. La veritat, m'agradaria ser més optimista, però ja ens han confirmat que faran l'ampliació del Verge de la Cinta, que creiem que ens portarà uns quants anys tenir-la, i això significa que l'haver apostat per aquesta ampliació de l'Hospital Verge de la Cinta retardarà encara les aspiracions de tindre un nou hospital aquí a Terres de l'Ebre, i en concret a la zona que es vol fer, que seria molt a prop de la nostra ciutat, i pel qual Roquetes se'n veria molt beneficiada i molt dinamitzada a nivell econòmic, no? Estem pensant ara que aquesta aposta per l'ampliació, ara mateix el nou hospital ens tardarà, doncs, pensem, uns 15-20 anys, i creiem que ha estat una mala estratègia el no apostar ja directament per aquest nou hospital. De totes maneres, esperem que l'alternativa se faci efectiva aviat i poguéssim tindre unes instal·lacions com Déu mana, que donin atenció a totes les persones que s'atenen avui en dia aquí a les nostres terres, i, com bé s'ha dit també al plenari, que poguéssim tindre més professionals, més metges, més infermers i més recursos per a fer front a tot això. Res més, moltes gràcies i fins al proper mes.